A mi em diuen Juan Rafael Jiménez de Castillo, que la que m'he conegut són per Juanra. Per tots vostès, van molt bé. Ara vaig a ser el presentador del primer congrés de renovació política, en el qual anem a conèixer de primera mà tot el que ha sigut, és i en un futur serà, i esperem que siguin les línies mestres del nostre partit. Un partit que, com diu un dels seus lemes, està sempre al costat del poble. I, evidentment, sempre ha estat, està i estarà obert per a tot el món, per a que tots puguem estar en nosaltres i fer més gran la nostra esperança i il·lusió d'arribar a les institucions públiques. Per tot això, són les coses que ens explicaran i ens contaran nostres ponents i la nostra taula, que com poden comprovar, amics, comprovaran en un moment, és una taula de luxe. Així que si se perden un segon més, vaig a passar a presentar-les als components de la taula, encara que sé que vostès els coneixen segurament a tots. En primer lloc he de presentar en Joan Benet Rodríguez i Manzanares, poeta i escritor valencià, vocal de cultura del nostre partit i, a més, és el president d'este primer congrés de renovació política. Joan Benet. Ara us vaig a presentar a en Benjamín Lafarga i Vázquez, llicenciat en Dret i president d'este nostre partit de renovació política. I per últim, i no per això menys important, vos vaig a presentar a en Josep Manuel Pérez i Estruig, administratiu i nostre secretari del Partit de Renovació Política. Bueno, ja han fet les presentacions, li vaig a donar pas en primer lloc a en Joan Benet Rodríguez i Manzanares, persona totalment compromesa en la cultura i la llengua valenciana, que com a president d'este primer congrés m'ho va a dirigir unes paraules de salutació i obrirà oficialment este congrés. Joan Benet, com vulgui. Gràcies, Juanra. Benvolguts, afiliats, simpatitzants i amics d'este, el vostre partit, Renovació Política. El partit que sempre ha estat, està i estarà, com resa un dels seus eslògans, al costat del poble valencià. Soc Joan Benet Rodríguez i Manzanares, vocal de Cultura de Renovació Política i president d'este primer congrés del partit, el qual porta com a lema Renovació Política i tu. I per què Renovació Política i tu? Pues molt senzill, per a donar a entendre a tot el món que el nostre partit, que des de sempre ha sigut el vostre partit, pues no estaria complet i no seria possible sense la vostra complicitat en ell i sense el vostre recolzament, pues encara que en Renovació Política som gent nova i en il·lusió, necessitem de tots vosaltres per a que este projecte seguisca sent el projecte de futur que ara en uns moments mos comentaran uns bons amics en les intervencions particulars i en les ponències. Hi ha vegades que pareix que el temps no passa, però us puc assegurar que sí que passa. I en ocasions tan ràpidament que apenas hem començat a fer una cosa, ens donem compte de que ha passat més temps del que imaginàvem. I en el cas que ens ocupa ja ha passat un any més o manco des que Renovació Política ha començat les seues activitats. I com a mostra d'això és este primer congrés de Renovació Política en el qual 4 ponents, entre els quals em trobe, vos comentarem no a soles unes pinzellades del camí que ja portem fet, sinó també algunes pinzellades de les directrius i els projectes que tenim i que des de ja mateixa, constituïssin el nostre present i que conformaran el nostre futur. Pues un gran projecte com és arribar a les institucions públiques valencianes i manar en elles
com ha de ser, pues les institucions valencianes han d'estar en mans de persones que senten València com sa casa, és una verdadera carrera de fondo que hem d'agarrar en ganes, en forces, en rapidea i a la mateixa vegada en tranquil·litat i trellat i anar fent camí poquet a poquet. Com diu la cançó, no s'ha d'arribar el primer, però s'ha de saber arribar. Espere i desitge que este primer congrés de renovació política pugui donar-vos a entendre i conèixer tot el que hi ha en les seues entranyes i que siga el punt d'eixida per a que molts valencians i valencianistes vinguin amb vosaltres per a consolidar un valencianisme polític que esperen tots els valencians de prop. Un valencianisme que puga llevar de totes les institucions a qui no toquen per les seues idees no valencianistes i que aquests llocs puguen ser ocupats per persones que avui estem així i persones com vosaltres, dignes de poder nomenar-se valencians, dignes d'estar en relació política i dignes de dur al nostre benvolgut regne de València a on li pertoca per dret, a la glòria. Queda oficialment inaugurat el primer congrés de renovació política. Moltes gràcies, don Benet. Ara ja, en el congrés inaugurat oficialment, anem a continuar el nostre camí en ell. I per a fer-ho, anem a convidar a parlar al president del Partit Renovació Política, desde que es crea, en Benjamín Lafarga y Vázquez. Una persona molt compromesa en el partit i en la política valenciana, el qual nos comentarà el perquè del partit, el per què calgué formalitzar-lo i, a més, nos desvelarà algunes de les coses més entranyes del partit. En vostès, en Benjamín Lafarga y Vázquez. Moltes gràcies. Bé, la veritat és que el saló per el meu és molt bonic, no? Pues acá m'alegre. Bueno, molts de vosaltres ja sabeu per què naix Renovació Política, perquè sou part de l'ànima i el cor d'aquest projecte. Però avui veneu a deixar que us l'explique als amics i als simpatitzants que han vingut avui a veure-nos, a sentir-nos. Renovació Política naix per la frustració que sentim els ciutadans a veure com els polítics, al veure la desídia que tenen els polítics a l'hora de defendre la cultura i l'economia de la nostra terra, al veure com la tercera i la quarta caixa d'aforos de la nostra comunitat valenciana i de tota Espanya s'han perdut sin que els polítics facin cap de reunió, cometen els especialistes i intenten solucionar el problema. Terra mítica. Al igual que tots els projectes que ha ficat en marxa el Partit Popular i la Comunitat Valenciana, ha sigut un rotund fracàs. Els seus dirigents involucrats en procediments judicials per corrupció i al final s'ha hagut que vendre per un preu irrisori. La ciutat de la llum, la ciutat de les ciències, en un sobrecost impossible de calcular i que avui té una sèrie de deficiències impossibles de reclamar als seus constructors. La Fórmula 1, l'America's Cup, on s'han invertit molts diners i que no han revertit en els ciutadans de la ciutat de València. L'aeroport de Castelló, la ciutat de les llengües, sense oblidar-nos de Radio Televisió Valenciana, Canal 9, que després de contratar a més de 1.700 treballadors i només arribar a poc més del 3% d'audiència, ha tingut que tancar les seues portes per fallida tècnica. Sense oblidar-nos que la nostra comunitat és la que pitjor financiada està. Es calcula que en aquests últims 11 anys han deixat de rebre més de 13.000 milions d'euros. Només per a aquest any 2014 es calcula que deixarem de rebre més de 800 milions d'euros que ens corresponen a aquesta comunitat valenciana. I si haureu sentit les notícies d'esta setmana passada,
Facenda ha alliberat més de 800 milions d'euros només per a que la Generalitat catalana pugui pagar els seus deutes en les farmàcies catalanes. No podem deixar de nomenar el fracàs del Partit Popular que, governant tant en Madrid com en la Comunitat Valenciana durant més de 8 anys, no va ser capaç de fer el Travàs de l'Ebre, una olla que ens fa falta tant per l'agricultura de la nostra terra com per al turisme i la indústria. I el que és més greu, a fecha d'avui, el Travàs de l'Ebre no està en el projecte del Partit Popular ni en el seu programa electoral. En definitiva, tot el model econòmic del PP en la Comunitat Valenciana ha sigut un verdader fracàs. Nosaltres sentim frustració quan veiem que la Comunitat Valenciana només ixen els mitjans de comunicació per els casos de corrupció dels polítics i especialment dels polítics del Partit Popular. Els últims recomptes que s'han fet és de vora 100 polítics del Partit Popular imputats en procediments judicials. I dic 100 que prompte seran més, després de les últimes declaracions d'alts càrrecs del Partit Popular este dimecres passat en el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. La frustració quan veiem que els actuals polítics s'han convertit en una casta insensible a les necessitats del poble i que l'únic que volen és mantindre's en el poder per enriquir-se sense treballar, sense ser sensibles a les necessitats dels ciutadans valencians. El polític de renovació política no pensa en perpetuar-se en el poder. El polític de renovació política no pensa en enriquir-se en la política, perquè nosaltres pensem que la política és un servici públic, és una vocació. La política no és una professió que servisca per enriquir-se les persones. En renovació política considerem que és necessari que tots els polítics siguin independents intel·lectual i econòmicament, perquè tot aquell polític que no siga independent econòmicament sempre dependrà de la persona que li fica en les llistes i no votarà el que li demana la societat, sinó que tindrà que votar el que el seu jefe li demana. Per això volem presentar-vos un projecte ambiciós, però en els peus en el sol. Volem ser un partit transversal, on s'unisca el passat i el futur. Volem donar a la societat el suport que les institucions actuals han deixat de donar als ciutadans. Volem no un reajust de la societat civil, sinó un reajust de la classe política, on ser representant del poble no siga un negoci ni una professió, sinó una vocació. Volem ser un partit compromès en la nostra societat. Volem un govern que representa els ciutadans en el que estos se senten reflectits. Volem un govern que recolze i ajude als ciutadans. Volem ser la vostra veu. Ajuda'm, apunta't, perquè tots junts podem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Benjamín, per aquestes paraules certes, la veritat és que són molt certes. I ara tancarem els parlaments inicials dels membres de la taula en el nostre amic, en Josep Manuel Pérez i Estruig, persona compromesa en la realitat del partit i en la realitat de la societat. Ell m'ho va oferir. En les seves paraules trobarem les directrius del nostre partit, renovació política. Va dur endavant per el que el menor temps possible estiguem manant de les institucions públiques valencianes. José Manuel, com vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Juanra. Bon dia i benvolguts amics. Renovació Política és un nou partit que mira la nostra comunitat
com una comunitat plural i diversa, unida, singular, única. Una comunitat que defèn la seva història, les seues tradicions i la seva essència. Una comunitat unida, referent de progrés per a Espanya i per a Europa. Ensenya d'una rica economia basada en el treball, l'esforç i l'innovació tecnològica, en la nostra tradició en l'agricultura i no en la corrupció i el balafiament. El treball és la nostra prioritat. València ha de consolidar el treball existent i fer que siga més fàcil crear treball estable. Farem del recolzament als nous models d'empresa i empresaris uns dels nostres principals objectius. Fomentar el sector turístic com a referent europeu, generador de llocs de treball, junt a la indústria i l'agrari, motors de nostra economia tradicional. No és una tasca fàcil la que m'emprenem les persones de Renovació Política i som conscients de que necessitem representació parlamentària en el govern d'Espanya i, per què no, d'Europa. També treballem i creiem en la unió del valencianisme, si no ens quedaríem en casa. Per tot això, ens hem involucrat en dos projectes, un a nivell nacional, CAPI, la Confederació Associació de Partits Independents, i a nivell de la nostra comunitat, un projecte en col·laboració, en unió, de moment, està obert a més formacions, que es diu Avant, i que creiem té bones perspectives de creixement. Per això, Renovació Política i tu, perquè junts és possible. Gràcies.